Jo arribo a plaça, sempre entro la primera a la plaça, i en aquell moment vaig dir, hòstia, i si fem el 5 de 8 i el descarreguem avui? És un dels moments més emocionants que recordo narrant castells de les colles castelleres de la ciutat de Tarragona. Buah, és espaterrant, això. Sí que he fet un 2 de 7, un 2 de 8 i un pilar de 7, per una catedral. Sí! Memorable! Desplomar-me ja desfet d'això, de tota la tensió, d'haver aconseguit un objectiu i que havíem fet algú històric, algú gran. No és el castell d'una colla, és el castell d'un barri, és un castell d'una manera de fer, d'una manera de ser. Que Sant Pere i Sant Pau fes el 5 de 8 crec que no va sorprendre a ningú. És la demostració de que el mètode i la paciència tenen la seva recompensa.